Barcelona. Bueno, és un edifici, vull dir que hi haurà 3 plantes subterrànies i baixos, més 7 a la part de davant i 5 a la part de darrere, i assistencialment, vull dir, s'intentarà potenciar tota l'activitat, sobretot quirúrgica, s'hi faran 8 quiròfans, tots ells, vull dir, d'alta definició en quant a poder fer tot tipus d'intervencions. Després també es pensa potenciar tot el que és la cirurgia també cardíaca, vull dir, la cirurgia major ambulatòria, tot el tema d'oncologia i tota la cardiologia. Això és el que principalment es potenciarà, que ara allà per manca d'espai doncs no podem fer-ho. Evidentment allà estem ocupant actualment uns 12.000 metres quadrats, quan vinguem aquí l'edifici del que estem parlant és de 36.000 metres quadrats, o sigui que tripliquem l'espai i no necessàriament augmentarem molt, vull dir, però tindrem molt més espai, perquè per exemple d'habitacions allà en tenim 114 i aquí en farem 120, allà els tenim molt petites i algunes de dobles, i aquí totes seran individuals i habitacions molt més grans, no? El que es guanyarà és amb espais i amb la potenciació també del diagnòstic per la imatge, vull dir que hi posarem pràcticament 3 ressonàncies, hi posarem un PET-TAC, hi posarem un TAC i tot el que és Pioner Clínica Girona, aquí encara ho potenciarem.